Avui cuinem llegums, veuràs que és fàcil. Mongetes seques. En un recipient gran, posem aigua freda i una cullerada de bicarbonat. Remenem perquè es dissolgui. Afegim mig quilo de mongetes. Tornem a remenar-ho i després ho tapem. Les deixem mínim 12 hores, encara que jo sempre prefereixo deixar-les 24. Queden així, quasi doblen el seu volum. Les posem en un escorredor i les netejarem bé amb aigua. Les posem dins d'una olla amb aigua freda i encenem el foc fins que arrenqui el bull. Desescumem per eliminar impureses. Afegim sal al gust i també un raig d'oli d'oliva. Remenem bé perquè les mongetes agafin una fina capa d'oli d'oliva. «15 minuts després, tapem l'olla, netegem per eliminar les restes d'esquitxades i la introduïm a la CCM. Ens assegurem de que queda ben tancada. Ara s'estan cuinant. Només queda deixar passar el temps necessari. Passat el temps que ens indica la taula de cocció, obrim la bossa. Aneu amb compte que encara estarà molt calenta. Així de fàcil, les mongetes estaran llestes per menjar, calentes i al punt de cocció. Veureu que tendres. Les pots menjar amb el que més t'agradi. Animeu-vos i deixeu-me els vostres comentaris. Seguiu-me per més vídeos.